Imagina que estàs amb els teus amics gravant un projecte de comunicació audiovisual. No ets el millor del grup actuant, o sigui que t'ha tocat fer de càmera. Fas uns passos enrere per poder ampliar el punt de vista de l'espectador, però t'entrebanques i caus d'esquenes. És quan obres els ulls quan te n'adones que no ets amb el teu grup. Ets a una mena d'oficina del 1999, però és molt estranya, està buida. Avances i avances, però no et trobes ni la sortida ni l'explicació de què fas allà. Et comences a angoixar i a perdre el nord, però tot i el temps que portes aquí dins, no sents cansament ni ganes de menjar. Benvingut a les Backrooms. Aquesta història és la que es veu reflectada en el primer capítol d'una sèrie de 9 vídeos creada per Kanye Pixels i disponible al complet per YouTube. Les Backrooms es descriuen com un espai infinit de sales i passadissos on el pas del temps està completament alterat i sense complicacions s'han posicionat com una de les històries de terror d'internet més important. Però és possible que aquesta idea de la ciència-ficció es pugui convertir en una realitat? I si ho fos, com ens afectaria? Si teniu un mínim coneixement dels videojocs, és probable que aquesta idea de teletransportar-se us soni. Hi ha un concepte anomenat no-clip, un truc que permet al jugador travessar els límits com si no estiguessin. Però parlant de la realitat, hi ha alguns conceptes de física quàntica que no apliquen a escala macroscòpica que podrien donar una explicació lògica pels backrooms. La primera idea que podríem comparar és la superposició. Aquesta idea explica que una partícula quàntica existeix en diversos estats i ubicacions alhora. Això vol dir que, depenent de la persona que ho observi, l'estat de la partícula serà o una o una altra. Tot i això, l'únic valor que ens aporta aquesta aplicació és la de determinar la posició d'una partícula mitjançant l'observació d'una altra, ja que són exactament la mateixa però en diferent posició. En altres paraules, no podem acceptar la superposició com una possible alternativa de les backrooms. L'altra idea, la que em sembla més aproximada, és la tunelització quàntica. Això és un efecte que permet a una partícula travessar barreres que serien infranquejables segons la física clàssica. Això és possible en la quàntica degut a la propietat dual d'una partícula que l'electró, el fotó, el neutrí i el quark presenten. En altres paraules, aquestes partícules es comporten com una ona i es propaguen com a tal, fent possible aquest efecte túnel. Com podeu veure, la partícula es va comprimint mentre s'aproxima l'obstacle i després es divideix en dues parts. I tot i que em pugui semblar una idea pareja a la de les backrooms, aquest petit detall del relent que deixa anar provoca una gran diferència entre un concepte i un altre. En definitiva, cap dels coneixements que posseeix avui dia la física fa possible que ens puguem trobar en aquesta situació. Llavors, juguem a imaginar i suposem que els vídeos de YouTube fossin reals. Què podríem treure de profit de les backrooms? I sobretot, com hauríem d'investigar-la? Doncs bé, si poguéssim accedir als backrooms, ja sigui de manera accidentada o no, el primer que hauríem de fer seria explorar la zona. Intentar, d'alguna manera, no perdre el camí per on passes. És clar que si és un accident el que t'ha portat allà serà més difícil tranquil·litzar-se i evitar-se perdre, però si són uns científics els que van a aquesta dimensió amb un portal, com podem veure a la sèrie, el primer que farien seria una base de control on poder estar segurs i poder explorar tranquil·lament. Després, molt a poc, intentarien investigar l'àrea sense separar-se, portant amb ells un cordill extensible que permeti una tornada sense pèrdua, i immediatament taparien qualsevol forat per on hagi una amenaça per poder estar lliures de perill. Un cop realitzat això, hauríem d'aprofitar-ho. En els últims anys, en el nostre estat, s'estan produint alertes de sequera greus. Això ens ha provocat el tancament de recs, aixetes i piscines públiques, la disminució d'espècies com els amfibis, la sobrepoblació de plantes com la falguerada americana invasora i d'animals com la medusa, la moderació excessiva de l'ús passional de l'aigua, una mala collita de bolets i de cultius en general, un disminuent en la producció energètica, la pèrdua de qualitat de l'aigua i un alt risc d'incendis, per exemple. Però no us preocupeu, perquè les backrooms tenen una solució. Un dels tants nivells que podem trobar en aquesta realitat són les poolrooms. Al ser infinita, podem utilitzar l'aigua d'aquesta realitat per tractar d'acabar amb aquests problemes. A més, podríem aprofitar alhora altres materials que ens puguin resultar útils com metalls, plàstic, cement. Òbviament s'haurien d'analitzar un gran nombre de mostres abans de donar aquesta idea com a bona, per assegurar-nos més que res. Si els backrooms proposen una realitat diferent, podríem ser capaços d'investigar-la i donaria lloc a nous descobriments científics o a respostes que no podríem afirmar en la nostra dimensió. A més, seria interessant experimentar amb la infinitat i saber com funciona. El terreny es va generant mitjançant tu avances o ja està establert infinitament?
En definitiva, encara que la realitat dels backrooms pot ser una fantasia, la recerca de la veritat darrere d'aquesta fantasia ens pot portar a una millor comprensió de la nostra pròpia realitat. Això, al cap i a la fi, és el veritable objectiu de la ciència. Per cert, aquest vídeo es basa en un escrit que vaig realitzar jo mateix, on exploro la idea fascinant dels backrooms i la seva possible existència. He passat molt de temps investigant i reflexionant sobre aquest tema, o sigui que m'agradaria que l'anéssiu a llegir, el teniu a la descripció. Moltes gràcies i fins una altra.